Hoy escucharemos algunos cantos de loa a un dato que para nosotros afortunadamente es mejor, es bueno, pero que muestra claramente también la gran dificultad que tiene nuestro mercado de trabajo para una recuperación estable. El PP, con su política de suma de grandes despilfarros y especulación inmobiliaria, ese era el modelo, ha traído más paro y se ha llevado por delante el sistema financiero valenciano y ha dejado quebrada la Generalitat. No podemos asistir impasibles a que la industria en la comunidad haya perdido peso año tras año. No ha habido política industrial. Hace 18 años suponía el 20%, ahora apenas el 13% de nuestra economía. El próximo lunes iniciará el PSPB la gira por la industria y la innovación. El objetivo: revalorizar el papel de la industria, conocer sus fortalezas y sus debilidades y promover la segunda generación de la política industrial valenciana. Lo mismo sucede con el sector agroalimentario y el turismo, tan instrumentalizados en estos años por el Partido Popular como abandonados a su suerte y sin estrategia compartida. Esta mañana vemos cómo los robos se multiplican en un campo profundamente dejado de la mano de la Generalitat, sin efectivos incluso en la seguridad. Les anuncio también que vamos a llevar este tema al Congreso de los Diputados para reclamar y exigir, como mínimo, que ya que nuestros agricultores son los que menos dinero reciben de la PAC, sean por lo menos protegidos en cuanto a lo que es su propiedad. Han sido pilares económicos la industria, el turismo, la agricultura, pilares económicos de nuestro país, y ahora los necesitamos más que nunca. Y por eso estamos defendiendo los intereses de los agricultores con el agua, lo que está pasando ahora en Alicante, con ya la inviabilidad a medio plazo del trasvase del Tajo, si se confirman las decisiones del Gobierno, como también con las infraestructuras, el corredor mediterráneo en todos los ámbitos de carácter económico. Reiniciar la comunidad es construir una alternativa potente, una alternativa económica clara, creíble. Y para eso, además, vamos a hacer un proyecto desde abajo, desde cada comarca, desde cada ciudad. Un proyecto construido de abajo arriba. Y a eso vamos a dedicar fundamentalmente este año. Les anuncio que planificaremos, instaremos a partir del Comité Territorial que celebraremos la próxima semana, las conferencias comarcales por el cambio real, para que cada comarca tenga su propio proyecto de futuro. Debatir con la sociedad sobre economía, sobre industria, agricultura, empleo, sanidad, educación, igualdad, dependencia, cultura. En definitiva, responder a una pregunta: ¿qué futuro vamos a tener? Y la tercera premisa es que la comunidad tenga en España el papel que le corresponde. Portem massa temps resignant-nos a no participar en els debats d'Espanya. Per a alguns, per a massa, la comunitat valenciana ni està ni se l'espera. Fabra ha solemnitzat la invisibilitat. En aquest temps, el Partit Socialista ha estat actiu en el debat territorial, sense fer seguidismes, amb propostes pròpies en el finançament, en la reforma constitucional, i ara també, davant d'aixes noves perspectives que s'obrin després d'algunes reunions secretes, volem seguir participant, volem influir, superant el victimisme i el buit arrogant. Esta vegada no anem a permetre que passen dels valencians. Les baixes inversions de l'Estat, un sistema de finançament no equitatiu i la invisibilitat han tingut un efecte letal per a la comunitat. En aquest tema, com en el de l'aigua, s'han desmuntat ja també les mentides del Partit Popular. Com s'ha demostrat, el PP, ni quan governava Zapatero en Madrid, va demanar una millor finançació
per a la comunitat. Per això els hem proposat als ciutadans el model federal, que no és una altra cosa així entre nosaltres, que reformar l'estat autonòmic per fer-lo equiparable a lo que és un país de les nostres característiques. I que no és altra cosa, que en matèria de finançament siga just, que en matèria d'inversions de l'Estat siga just, que hi hagi major corresponsabilitat i també major col·laboració entre les distintes comunitats autònomes en un projecte comú d'Espanya. Presentaré al Comitè Nacional, un altre Comitè Nacional que farem abans del juliol, l'aportació dels valencians a l'Espanya federal i en l'encaix del nostre país en aquest nou projecte. L'objectiu final és que tots els espanyols siguin tractats en igualtat independentment d'allà on visquen. En el Congrés del Partit Socialista també vaig assumir el compromís de canviar el PSPB. Era imprescindible recuperar, augmentar el contacte amb la societat, tindre capacitat d'influència i el pes que ens correspon com a segona federació del Partit Socialista Obrer Espanyol, augmentar la militància i millorar la participació. Per tot això hem dialogat amb tots per recuperar els ponts amb la societat, amb els sindicats, amb les organitzacions empresarials, amb els altres partits polítics, ONGs, i també amb moltes persones i amb molts de col·lectius que havien estat allunyats de nosaltres històricament. Hem guanyat pols i protagonisme en les posicions del Partit Socialista Obrer Espanyol en els debats de caràcter estatal. Hem aconseguit que el Partit Socialista Obrer Espanyol reconega i assumisca que és necessària la modificació del sistema de finançament autonòmic. Hem assolit noves fronteres de participació en debats que ens corresponen. I no estan només en paraules, sinó en iniciatives. Per cert, este mes també, en poques setmanes, el Partit Popular haurà de demostrar una vegada més si està a favor o no en el Congrés dels Diputats d'un nou model de finançament per a la Comunitat Valenciana. A més, el Partit Socialista, que són els seus militants i els seus simpatitzants i també els seus votants, ens hem proposat ampliar tota la nostra base, donar-li més participació als afiliats i sobretot augmentar aquests afiliats, perquè si no augmentem les persones compromeses en un projecte de canvi real, serà molt difícil que siga realitat. Hem impulsat qüestions com els plans de quotes per a que la gent que està patint tant la crisi no tinga que abandonar el partit. I també ara encetarem una nova campanya d'afiliació entre tots els ciutadans que volen que hi hagi un canvi a la Generalitat. El nou projecte l'estem construint conjuntament amb la societat, escoltant, dialogant i comptant amb tots aquells que de dins i de fora del partit volen ajudar i comprometre's. Per això he parlat durant aquest any en moltes persones que fins i tot molts d'elles estaven desvinculades del partit i algunes d'elles mai havien estat entre nosaltres. I hem creat equips, equips per al canvi, equips a través dels Consells Nacionals que compten amb professionals de primer nivell de dins i de fora de l'organització. Estan en marxa ja el Consell Nacional d'Infraestructures, el Consell Nacional d'Observatori d'Agricultura, en què estan presents totes les organitzacions agràries i també les cooperatives, el Consell Nacional de Sanitat, el Consell Nacional d'Educació, que presideix el exministre Gabilondo, el Consell d'Igualtat i ara posarem en marxa també el d'Economia i el d'Ocupació. Este any, al front del PSPB, no us vull amagar, ha estat un any difícil. Per les inèrcies que tenim com a organització, però sobretot
pel contexte econòmic, social i polític que sofrim. Vull agrair-los a tots els militants, el seu recolzament, a tots els dirigents, el seu recolzament i la seva comprensió. Queda encara, com els he dit, molt per fer. Tanmateix, crec que anem pel bon camí i vull dir-los que el canvi a la Comunitat Valenciana és imparable. Els ciutadans han de saber que el PSPB està canviant, que és un procés llarg, que hem après dels errors i que treballem sense descans per recuperar la credibilitat i oferir l'alternativa que es mereixen els nostres ciutadans, els valencians i les valencianes. Este projecte que els proposo és el projecte del trellat, és el projecte del sentit comú, un projecte valencianista, solidari, capaç de reiniciar la comunitat. Podem eixir d'esta crisi, podem eixir bé o mal, podem eixir en més desigualtat o en menys desigualtat. Nosaltres pensem que podem eixir junts, amb diàleg i cada un aportant allò que pugui per al benefici de la comunitat.